ser la primera casa, perquè l'equip no ha sortit bé. No sé quina valoració fas una mica tot plegat de tot el partit. Al final, sempre quan perds la valoració és negativa. Al final, crec que no hem sortit bé ni a la primera part ni a la segona, ens han marcat els 2 gols. Crec que a la primera part no hem sortit gens bé, que ells han tingut, a part del gol, han tingut alguna opció més per marcar-te. Després ens hem enxufat una mica millor, hem intentat igualar i crec que a la segona part ens ha passat una mica el mateix. Una falta lateral, la caiguda, et marquen quan intentàvem anar a dalt, intentàvem que sobretot intentar marcar per intentar remuntar el partit i al final no ha sigut així. Al final l'equip ha mort amb les ganes, sobretot a l'àrea contrària, intentar arriesgar al màxim i al final no ha pogut ser. Sempre hem parlat que l'Hospitalet defensivament era molt fort, però avui potser ha faltat una mica contundència, sobretot al principi de les parts. Sí, però bueno, al final tampoc no diré res dels jugadors en contra ni molt menys. Al final sí que és cert que no hem estat lo suficientment bé, però això passa. Al final també pot passar a favor algun altre dia i el que hem de fer és seguir treballant, al final no queda un altre. Al final el que hem de fer és aixecar el cap, els jugadors que estiguin tranquils, que és els que de veritat juguen, els que han d'estar més tranquils que ningú, i la setmana que ve hi ha un altre partit que s'ha de guanyar. Punt. Nosaltres hem d'anar a guanyar tots els partits, hem intentat avui, no ha pogut ser, seguirem igual. L'Hospitalet 5è, ara mateix, cau fora del play-off. Evidentment això està lluny dels objectius que es marca l'entitat i que es marca tu mateix. Sí. No sé si et preocupa el teu futur dins de l'Hospitalet. Bueno, el meu futur no depèn de mi, al final. Jo no el decidiré. Al final el que sí que és cert que nosaltres volem estar primers. Estem en una lliga que és complicat perquè al final hi ha jornades que no jugues, que et falten partits, però nosaltres volem estar molt més a prop del que ara mateix està primer, per tenir aquesta opció de veritat d'agafar aquesta primera plaça. Bueno, intentarem anar sumant de 3 en 3, intentar que els jugadors estiguin tranquils, que netegin la ment, sobretot, de que al final pot passar que es perdin partits, però el que no hem de fer és encadenar més d'un resultat negatiu. La setmana que ve s'ha de guanyar i punt. I entenc doncs que personalment tu tens ganes de continuar i seguir amb l'Hospitalet. Jo sempre tindré ganes de continuar. Al final és un partit que hem perdut i si per un partit perdut hem d'agafar, tancar la paradeta per part meva i marxar, doncs crec que no és així. Al final les lligues són molt llargues, que sí que no estem en una situació agradable perquè el club vol que anem primers, l'afició vol que anem primers, els jugadors volen quedar primers, l'entrenador vol quedar primer i nosaltres el que hem de fer és intentar, quan abans millor, assolir aquesta primera plaça. Xavi, hem vist a un Horta que s'ha discutit la possessió de la pilota en tot el partit, se l'ha vist mantenint-la per molts moments en determinats aspectes del partit. No sé si t'emprenya que l'equip hagi tingut més la pilota i hagi fet més al rival, ja té el seu mèrit de l'Horta, clar, però què t'ha semblat aquest aspecte quan tu vols ser sempre el protagonista del partit? Al final nosaltres sabíem que l'Horta intentaria tenir la pilota també, al final nosaltres coneixem bé l'Horta, és un equip que li agrada tenir la pilota, que li agrada apretar dalt, que li agrada ser protagonista també i ho havíem dit, a la prèvia ja ho havia dit, que al final és dos equips que volen tenir la pilota, que seria complicat tenir-la, que en moments patirien perquè al final ells també són bons jugadors i que ells també patirien quan la tindríem nosaltres. El que havíem d'haver fet és més el que ha passat de l'última mitja hora fins al final, intentar-ho fer des del principi del partit. Al final crec que no hem estat lo suficientment bé, sobretot als inicis de les parts, que és el que hem de millorar i sobretot mirar-nos que no torni a passar. Això t'anava a dir, no? 2 gols al principi de cada part fan mal i no sé si el que planteges al principi de cada part amb aquests gols et tornen a tot. Sí, nosaltres plantegem el partit a l'inici durant la setmana que hem d'apretar dalt, que hem d'anar 1 contra 1, que hem de ser molt valents, però al final si t'acaben marcant només començar és un hàndicap, però bueno, al final és el mateix. Tu has d'intentar empatar el partit, després intentar guanyar-lo. Els havia dit als jugadors que no havíem remuntat cap partit a la mitja part, els he dit, i que era un bon dia per remuntar el partit. Al final ens hem quedat a la meitat. A la segona part només sortir, també amb una falta lateral, com he dit abans, te l'enxufa des de la frontal. Crec que el que marca serà l'última vegada que marcarà un gol així, però bueno, al final ens el marquen a nosaltres. El que hem de fer és intentar, al moment que despegis, despejar més lluny, però al final són coses del futbol i hem de seguir. I malgrat no tenir gaires oportunitats clares, ha hagut 2 a la segona part, que un per encert del porter, l'altre s'ha anat per damunt del travesser.
trobes a faltar més contundència a dalt de l'equip? Bueno, al final, jo el que m'agradaria és guanyar sempre 4-0 o 5-0, però al final és complicat també. Els jugadors ho intenten i crec que hi ha moments que podem xutar i no acabem de xutar, que intentem elaborar massa. Al final és un joc d'errors i sí que és cert que hem tingut opcions per xutar i no ho hem fet, però bueno, al final és el jugador que decideix, que potser no ha vist l'opció clara per xutar, però bueno, al final és el que hi ha. Sí. Sí. Gràcies.